Nit intensa d'actuacions policials a Barcelona. L'última, a les 6 de la matinada, el desnonament de la Rimaia, als baixos d'un edifici a la Gran Via ocupat per membres del col·lectiu Antibolonya. A l'interior només hi havia 4 joves, però a fora de seguida s'hi han concentrat una quarantena de persones més per protestar contra el desallotjament. Han intentat tornar a entrar a l'edifici i després d'enfrontaments, els Mossos han detingut 9 persones. El president de l'Eixample de l'Esquerra, en Lluís Rabell, ha defensat la tasca que la Rimaia feia com a centre social. Pensem que l'oferta hotelera és la que és i és suficient i, per contra, hi ha altres necessitats d'equipaments i vivenda social que no són satisfetes. I per això ens agradava i ens caia bé i simpatitzàvem amb aquest projecte de la Rimaia perquè no només desenvolupava una activitat social i cultural, sinó que posava el dit a la llaga d'una mancança molt greu que hi ha en aquesta ciutat, que és el dret als equipaments i el dret a l'habitatge. Hores abans de matinada, en diferents punts de Barcelona i a Mollet del Vallès, s'ha posat en marxa un operatiu policial conjunt per lluitar contra la prostitució il·legal. L'actuació s'ha saldat amb la detenció de 3 suposats proxenetes i l'alliberament d'una menor obligada a prostituir-se. Per últim, tècnics policials continuen investigant la mort d'una persona, les restes de la qual s'han trobat en una planta de residus de Barcelona. Un operari de les instal·lacions va alertar dimarts la policia després de localitzar les restes humanes. Es treballa per identificar el cos i intentar així aclarir-ne els fets.